Els he de presentar la jornada Jaume I, la qual tindrà lloc el 16 i 17 de desembre a la capital de la Ribera Alta. La mateixa servirà per presentar el centre bibliogràfic Jaume I, que s'ubicarà a la mateixa ciutat. Així ho anuncia l'alcalde Diego Gómez junt al president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Ramon Ferrer. D'alguna forma, a través dels fons bibliogràfics que se tenen i arxivístics de l'Ajuntament, pues posar-los en valor junt a tot el que puga replegar-se dintre de la imatge per l'ABL, per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Ajuntament, en la línia de difondre aquesta imatge. No? I aquest centre de recerca, d'alguna manera, que vinguin gent de fora així a investigar sobre Jaume I. L'acadèmia per què està ahí? Perquè és algo importantíssim, la llengua. Quina cosa tenim primer? La crònica de Jaume I. Ahí tenim el primer escrit. Quin valencià apareix per primera vegada en el nostre país? Doncs pues apareix en Cocentaina en 1269. Si allò s'havia repoblat en el 50, 16 anys, el 69 i 66, 16 anys després ja tenim llibres escrits en valencià. Són pleits, el que en aquella època se diuen clams. El Girà es convertirà així en el centre d'estudi i investigació de la figura del monarca. Aquest era un dels punts que s'emmarcaven dins del conveni signat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Ajuntament d'Alzira. Finalment, el centre s'ubicarà al mateix arxiu de la ciutat, tot i que en un primer moment es va pensar la biblioteca com a possible escenari. Actualment, l'arxiu d'Alzira ja guarda documents signats pel propi monarca. Pensem que és el lloc idoni per al tema de la recerca, consulta i investigació. Això ho varen decidir i ho varen pensar així. És cert que la biblioteca i la plaça de les Lletres Valencianes és molt bonic, però jo no sé si hasta quin punt és el lloc per a estar tranquils i poder fer recerca i investigació. La idea d'això que estem parlant va néixer el dia de la inauguració de la biblioteca. Però va néixer allí, però n'hi hauria que després buscar el puesto idóneo, no? I el puesto idóneo creem que és el lloc on està Aurelià, que és on se treballa, on s'investiga, en definitiva, no? Les jornades que acollirà els IRA s'emmarquen dins d'aixes activitats que pretenen difondre la figura i l'època del monarca fundador del Regne de València. Llançarem a partir de l'any que ve aquestes rutes per la ciutat amb, diguem, el basament històric que representa la figura de Jaume I a la nostra vila. La presentació d'un conte per a xiquets sobre Jaume I, que s'editarà en l'editorial Reclam, i intentarem presentar-los al voltant de les jornades. Avançar-vos que estem en negociacions també per a unir més diguem, el moment de la vida de Jaume I i de la seva mort amb on està soterrat, en Poblet. I aleshores estem lligant el tema de la visita del nou abat de Poblet per a l'estiu que ve, per a Sant Bernat. Les jornades del mes de desembre portaran als IRA distintes conferències i xerrades a càrrec d'experts, com ara Antoni Furió, catedràtic d'Història Medieval de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de València, Antoni Ferrando, catedràtic de Lingüística de València, o el doctor en Filologia Catalana i escriptor Vicent Josep Escartí.